Enmig de la cua d'espera, els clients són sorpresos amb músics. Així és com ha començat la festa per a celebrar els 25 anys de funcionament de la farmàcia Carlos Berga, al carrer de Jaume Abril. L'aniversari s'ha convertit en una festa de carrer on no hi ha faltat ningú. Vam començar a treballar amb dues persones, que encara l'altra persona encara hi està vigent, o sigui que per mi això també és un èxit que després de 25 anys aquesta persona m'hagi aguantat, no? I era un establiment una mica més petit, després el vam anar engrandint perquè les necessitats de l'oficina de farmàcia, cara al servei professional i cara al públic, cada vegada són més necessàries i més grans. Jo estic content de tal com estem al carrer. Realment, vull dir, tots estem notant la crisi i tots estem notant els problemes que puguin haver-hi amb el món. Amb el mostre del món també n'hi ha, encara que digui la gent que no. Però bueno, això també compensa i diu que males coses, doncs bona cara, no? I això és el que intentem fer. Les farmàcies són un element de molta dinamització amb els barris. El fet de tindre en aquest entorn una farmàcia segurament fa que moltes persones passin per aquí, això ajuda també als demés comerços, però jo crec que sobretot avui el que celebrem és les ganes de seguir endavant, les ganes d'estretar vincles amb la clientela, les ganes també, els mateixos comerç de tot l'entorn han felicitat, els hi han fet un detall també. Penso que això és el que fa poble, és el que fa vida, i crec que en aquest sentit la iniciativa com a alcalde a mi m'alegra molt, i per suposat, quan m'ho van dir, no vaig pensar-ho en poder passar-me. La farmàcia Carlos Berga és una de les 31 farmàcies de Viladecans.